Soc la Laura Rahola, cap de premsa de la representació de la Comissió Europea a Barcelona, i avui tenim aquí, a l'Aula Europa, que és l'aula que compartim tant la Comissió com el Parlament Europeu, un acte sobre Erasmus. L'hem titulat Erasmus, com et va canviar la vida, perquè el que tenim són 3 ponents, 3 joves professionals que van veure com Erasmus marcava realment la seva carrera. Avui tenim un arquitecte italià que es diu Fabrizio Barozzi i que va fer una beca, mentre feia una beca Erasmus a Sevilla, va conèixer l'actual soci de despatx. Tots dos han guanyat el Premi Mies van der Rohe d'Arquitectura, que és el premi més important d'arquitectura contemporània de la Unió Europea. Descubres, bueno, se te hacen más cercanos, descubres que al final puedes entender Europa efectivamente como un marco dentro del cual, como casi tu casa, ¿no? En realidad. Després tenim Anna Roig, que és una cantant catalana, i ella va decidir començar a cantar precisament quan estava fent un Erasmus a Lió. A Lió va conèixer la cançó francesa, se'n va enamorar i a partir d'aquí va decidir començar a cantar. Ja d'entrada és una decisió valenta. Llavors, ja, com a persona jove, 20 anys, jo el vaig fer amb 18, doncs és la primera decisió valenta que prens a vegades de marxar lluny, d'això, d'anar a un lloc diferent, i ja només això, ja pel fet d'haver pres la decisió i d'haver arribat fins a l'objectiu final, que és de passar uns mesos allà, i si a sobre et treus les assignatures i a sobre doncs, descobreixes un nou món o el que sigui, doncs ja només per això ja val la pena. Ja, la motxilla torna carregadíssima. Ja. I després tenim Raquel Piñero, que és una periodista i escriptora, que ha fet un llibre que es diu Coses que no olvidaràs de tu Erasmus. Ella concretament no ha fet un Erasmus, sinó que va fer un Sèneca, però ella, juntament amb una altra il·lustradora que va fer un Erasmus, han recollit totes aquestes experiències. Entonces, yo creo que la principal moraleja, si se pudiese extraer alguna moraleja de irse de Erasmus, es que si de verdad te apetece, si de verdad tienes ganas de vivir esta experiencia, que no sea el miedo al idioma, a encontrarte solo, a no saber cómo entenderte en una universidad nueva a la que llegas, no sabes dónde está la secretaría, no entiendes bien las clases en ningún idioma, pero si de verdad te apetece ir de Erasmus, que lo hagas, porque cuando llevas 2 semanas en una nueva ciudad, todo lo que antes te hacía cagarte de miedo, realmente ya no importa y ya está completamente olvidado y se supera. Y eso da una seguridad que realmente cuando tienes 20 años es muy importante. La nostra idea és, d'una banda, parlar, com deia, d'un dels programes d'èxit de la Unió Europea i sobretot també atraure públic jove a l'Aula Europa per parlar dels temes que els interessen. Volem apropar-nos també a més gent i sobretot apropar-nos als joves, i el que volíem era fer un acte doncs, molt pensat per la gent jove i buscant un tema que els pugui interessar però alhora obert a parlar d'Europa amb tots ells.